Hola, classe! Comencem un nou apartat en el que anem a veure les activitats econòmiques que es realitzen a Europa, és a dir, com es desenvolupen els diferents sectors del treball al nostre continent. Comencem. Primer de tot, nomenar que Europa és una de les zones més desenvolupades del planeta. Així he posat uns dels països, oblideu-vos, és un dels continents o és una de les zones més desenvolupades del planeta. Els seus habitants representen el 10% de la població mundial i acumulen el 30% de la riquesa del món, és a dir, de tota l'economia del món, Europa treballa i maneja aproximadament el 30%. Anem a anar, igual que l'altra vegada, sector a sector, veient d'una manera molt superficial com es desenvolupen cada un dels sectors en Europa. El sector primari. Actualment, el sector primari té un pes escàs en el conjunt de l'economia europea i són molt pocs els europeus que treballen en activitats agràries. Tot i així, l'agricultura europea és molt productiva, bàsicament perquè està molt mecanitzada i orientada al mercat, és a dir, busquen productes que se puguen comprar i vendre amb facilitat dins del mateix país o en altres països d'Europa. El cultiu més important per extensió, és a dir, el que més es cultiva, són els cereals, però també hauríem de destacar, perquè també són importants, les vinyes, l'olivera, hortalisses i fruites. La ramaderia és intensiva al centre i nord d'Europa, on es treballa amb ramaderies de boví, porquí i aviram, i és extensiva al sud. En quant a la pesca, és una activitat remarcable perquè el litoral europeu és molt extens, és a dir, tenim molta zona de costa al llarg de tot el continent europeu i per tant és una activitat que es dona que és una activitat que es fa prou sovint al llarg de tot el territori europeu. Passem ja al sector secundari. Europa és una de les regions industrials o de les grans zones industrials del món. El seu sector secundari està molt avançat tecnològicament i necessita poca mà d'obra per a produir els productes que se creen en totes les indústries. És a dir, que com que hi ha tanta mecanització, com que hi ha tant de robot i tanta màquina que fa la feina, no necessiten mà d'obra, és a dir, persones per produir els productes. L'activitat industrial europea és molt variada, però sí que és veritat que s'està especialitzant en productes d'alta tecnologia. Tot i així, hem de destacar les indústries de siderúrgia, la indústria metal·lúrgica, aeronàutica, química, automobilística, de maquinària i electrònica. El que tenim a continuació és un poc com estan repartits els diferents sectors, el primari i el secundari, a Europa. Si ens fixem en la llegenda dels colorets, de color crema estan les grans regions cerealístiques, és a dir, on es planta cereal, de color verdet, on està l'agricultura especialitzada, com verdures, fruites i flors,
les regions ramaderes en color groguet i les grans zones industrials a les ratlles de color morat o granate. Anem a llegir els requadres que hi ha al voltant. N'hi ha, per parts, n'hi ha una regió agrària que està en l'Europa atlàntica, on se destaquen plantes farratgeres de cereals i el bestiar és boví, porquí i avícola. Després tenim una altra zona agrària en l'Europa continental, més cap al mig, recordeu, on s'hi cultiven cereals, creïlles i remolatxa, en canvi la ramaderia és ovina, bovina i porquina, i una altra regió agrària en l'Europa mediterrània, la que seria la nostra zona, on destaquem el blat, vinya, olivera, hortalisses, fruites i en quant a ramaderia, ovina, bovina, porquina i avícola. Les zones industrials tenim en l'Europa oriental, on solen haver indústries de siderúrgia, metal·lúrgica i també tecnologia, una altra zona industrial en l'Europa central i una altra zona industrial a l'Europa mediterrània. Sols ens queda parlar del sector terciari a Europa. És el més important dels tres sectors. El sector terciari, com dic, és el més important en l'economia europea i és el que produeix més riquesa, és a dir, el que genera més diners. A Europa destaquen activitats relacionades amb els serveis empresarials i financers, com els bancs, asseguradores, etc., i el comerç. També hem de destacar les activitats relacionades amb el turisme i el transport, i també existeix un sector de serveis socials molt important, tot el que té a veure amb educació, sanitat i justícia, i altres serveis que ajuden a la població, com els que tenen a veure amb la informació, comunicació i oci. Molt bé, fins ací.